L'espet és un dels peixos més espectaculars de les nostres costes. Trobar un grup d'espets i observar-los de ben a prop és una de les aspiracions dels aficionats al submarinisme. Tenen el cos allargat i poden arribar al 1,5 metres de longitud. Destaca el cap allargat i la seva mandíbula punxeguda, amb la part inferior més llarga que la superior. L'esquena és de coloració gris verdosa amb taques. Als costats té unes franges transversals fosques. El ventre és platejat i la seva cua molt escotada. És un gran nedador i els seus moviments suaus resulten molt atractius. L'espet és un gran depredador. S'alimenta especialment d'altres peixos i calamars que captura amb les seves dents fortes i esmolades. El podem observar normalment en grups, en aigües costaneres, especialment a puntes i caps rocosos on hi ha corrent. També el trobam nedant sobre fons arenosos fins als 100 metres de fondària. L'espet és un peix apreciat pels pescadors, per això actualment és difícil d'observar fora de les zones de reserva. A les reserves marines i parcs sí que es pot gaudir encara de la magnífica visió de grups de centenars d'espets movent-se majestuosament sota l'aigua.